Space Oddity. Escena 1. Iberia. Un futur no gaire llunyà. Una gran ciutat. A casa de la mare, amb l'auricular del telèfon a l'orella. Va vestida amb una jaqueta i uns pantalons verd brillants i superajustats. Porta unes botes altes amb una gran plataforma. Unes ulleres de sol amb els vidres de mirall vermell que porta posades. I a la mà que no subjecta el telèfon i té un casc de moto de color blau metal·litzat. Els cabells tenyits d'un ros panotxa, curts i aixecats, estil poc espí. Abans de parlar, mira a banda i banda, com si pogués haver-hi algú espiant. A casa de la filla, l'Eva, amb l'auricular del telèfon a l'orella. Nena, escolta'm bé, perquè només t'ho diré una vegada. Nena? Nena! Estic escoltant, mare! El major Tom és aquí. No diu res? Que s'hi posa. Qui? El major Tom. No s'hi pot posar. Per què? Perquè encara no ha arribat. Però has dit que era aquí. Era una manera de parlar, ja m'entens? No. Ai, vull dir que encara no és aquí, però que aviat hi serà. Com ho saps? Sintonitza el canal 2. Ara? Fes-ho, sintonitza el canal 2. Surt al canal 2? El major Tom surt a la tele? No. L'Eva agafa el comandament de la tele i ho fa. No surt res. Encara no. Només neu. Ah, oh, has de tenir paciència. L'Eva s'asseu davant del televisor. Escolta, mare. T'havia avisat. Aquesta nit treballa. No em diràs que no t'havia avisat. Però miraré davant. La nena alienígena, prima, callada, amb la pell gairebé transparent, no sembla d'aquest món. Un xoc entre dues realitats diferents i jo vaig venir a petar a aquest món per error. M'has sentit, mare? Em pregunto on t'hauria anat. Mare. No aconseguiràs creuar la ciutat. M'esperaràs, oi? Mira per la finestra. Oi que m'esperaràs, mare? Fes-ho! Mira per la finestra! Veus aquella llum? Si aconsegueixo brillar prou, aquesta nit mateixa t'apagarà. El major Tom? Sí. Ja. Et noto reticent? No. No, però t'hi noto. És estrany. No, t'entenc. És estrany, com a mínim. Et passen coses estranyes, nena, de vegades. És estrany que t'hi cagues. Totes dues miren per la finestra. Totes dues miren la llum. No, no em preguntes com estic, nena? No estic bé, una mica nerviosa, no sé. Deig ser algú important allà. Si es tractés d'una persona qualsevol, havien enviat un ajudant, un xòfer. Però no, no ha estat així. La cosa és que ha vingut ell mateix personalment a buscar-me. Saps què vol dir això? Que fots al camp. Que no ens queda massa temps. Quan? És que no em puc fer esperar. Quan? Tu ho entens, oi? Mare. Em sents? Mare, sisplau. Nena, nena, em sents, filla? Em sents? Digues, em sents. Quan ens queda, mare? Quan? Temps. Quan ens queda? Temps? Mira, no ens queda temps, filla. No ho entens? I sí, és el major Tom. No ens queda temps. Quan? Digues quan. I no ho sé. Hores, minuts, qui ho sap? Vam fer un tracte. Però... Que no penjaries el telèfon si abans no ens havíem acomiadat. El vam fer sí o no? Sí. Només vull saber si respectaràs el tracte. Només vull saber això. És que és el compte enrere, nena. Només vull saber si el respectaràs. Sí. Gràcies. Però... Si el major Tom és aquí, mare, si el major Tom ha vingut a buscar-te, no deixaré que se'n vagi sense tu, d'acord? Ai, és que fa tant de temps que l'espero. Què t'he dit? No, són anys. Què t'he dit, mare? Tota una vida. Què t'he dit, jo? Escolta, suposo que entens que tot això del meu viatge és un assumpte confidencial. Ja, d'una manera. Un assumpte de màxima seguretat. Ja, clar, si ells ho sabessin, l'operació s'hauria de muntar i podria passar temps fins que fos possible una nova connexió. I a mi ja no queda temps. De què parles? Oh, per ells, allà, mira, potser només serien uns mesos, però per mi significarien anys, nena. Una eternitat. Com pot ser? El què? Això dels mesos i els anys. Com pot ser? Hi deu haver una explicació científica o alguna cosa així, no? Esclar, esclar, si teniu, sí, és tot aquest tema de...
de l'espai-temps, saps? No. És relatiu. Ah, sí? Sí. No m'has vist en la pel·li aquella? Sí, dona, com es deia? Mare, ho has tret d'una pel·li? No, esclar que no. És... A veure, com... Ai, sí. Tu no has sentit mai allò que de vegades veiem estrelles que fa milers d'anys que es van apagar? No ho entès mai, això. No, jo tampoc. Però és alguna cosa així. Mira, no m'ho facis explicar, perquè jo no hi entenc d'astrofísica d'aquesta. Llavors, quan nosaltres veiem el Majordom, és que fa milers d'anys que és mort. No, de cap manera, no. Ell és viu, eh? Ell és viu aquí i és viu allà, no fotem, nena? No, això va al revés, és d'allà cap aquí. No, és que no tinc massa clar, tampoc. Com dir fa milers d'anys? No! El Majordom és viu i nosaltres som vives. Dius coses estranyes. Has dit que era com allò de les estrelles. Era una manera de parlar, eh? Només això. Però jo no hi entenc. No hi entenc gens, eh? I tu? Tu tampoc no hi hauries d'entendre gens. És que és una qüestió de seguretat. Quan menys sapiguem, millor. Així, encara que ens torturin, no podrem explicar res. Parlo de l'Estat. D'allà? No. D'aquí. Sí. Els nazis? Els serveis secrets, cony! Escolta'm atentament, nena. Perquè probablement serà l'última vegada que t'ho diré. Sí? Deixa d'encegar-te les ungles. L'Eva deixa l'auricular a terra. Se'n separa unes passes i se'l mira fixament. Dóna voltes per l'estança, dubta, i finalment agafa la seva bossa i surt del carrer. A casa de la mare espera pacientment amb l'auricular a l'orella. Escena 2. Fosc. Se sent un soroll intens de trànsit. De sobte un clàxon, una frenada, llum, l'Eva és a terra. Imbècil! Els semàfors no funcionen. I què? Si s'hagués aturat, hauria preguntat una col·lisió amb l'últim, la de conseqüències tràgiques. Per què parla com si presentés el telediari? És la meva feina. Presentar el telediari? Però mira, és la meva. Surt a la tele? Surti, ja. L'han acomiadat? Demà s'haurà acabat tot. Tant se va. Ja trobarà una altra feina. No la necessito. Abans tenia feina i no fumava, i ara ja no en tinc. I fum. L'home allarga la mà a l'Eva i l'ajuda a aixecar-se. On vas? Només volia estirar les cames. No és una bona idea. Necessito pensar. No val la pena. Per què? Estirar les cames, pensar. D'aquí unes hores s'haurà acabat tot. Així que només ens queda seure, fumar-nos un cigarret i esperar. Esperar? Veus? Aquell minut. Sí. No ens queda massa temps. No ens queda massa temps. La pitjor tempesta solar des de 1859 està succeint a més de 150 quilòmetres de distància. Un doll de plasma s'ha desprès i es precipita contra el nostre planeta, que estava escrit. Perfecte. La superfície del Sol és una gran massa de plasma en moviment carregada amb partícules d'alta energia. Algunes d'aquestes partícules han escapat de l'ardent superfície per viatjar a través de l'espai en forma de vent solar. Aquest vent ha impulsat enormes globus de milers de milions de tones de plasma incandescent. Quan aquestes boles de foc entrin en contacte amb el camp magnètic de la Terra, les conseqüències seran catastròfiques. Els morts es comptaran per minuts. Torna a parlar com el telediari. Irònicament, just al contrari del que succeeix amb les catàstrofes naturals, afectarà molt més a les societats riques i tecnològiques i menys a les que es troben en vies de desenvolupament. Hauria de tornar cap a casa. Gràcies per ajudar-me. L'has fet algú? No. Sí. Bé, no. Però sí. Si no l'espera ningú, es pot quedar aquí. Hauria de parlar amb la meva mare. Viu amb la seva mare? No. Però l'espera a casa? Sí, més o menys. Escolti, em sap greu, però se m'ha fet tard. Si canvia d'opinió, jo no em veuré d'aquí. D'aquí? A esperar. El plasma, ja saps. En què estaria en treball? No tinc temps d'esperar el plasma. Treballar? S'apropa la fi i tu penses en treballar. Per si de cas. Demà s'haurà clar tot. I què passa si el plasma passa d'allà? Passa d'allà. Creu que seria possible? Vols dir... Vull dir científicament i tot això? El més probable és que ens enganxi de plaer. Necessito el 100%. Si falta un sol dia a la feina, em foten al carrer. I ja sap com està això de trobar feina. Ui, probable. Impossible. Impensable. Necessito creuar la ciutat. Potser vostè sap d'alguna manera. Jo? Com que treballa al telediari. Treballa. Doncs això. Creuar la ciutat. Ets jo. És important. I tens el... Més aviat urgent. Tens un arbre? Què vols dir? No, ja saps. No. I encara, la tingués.
pensis. Què? Cor, fetge, dos ronyons, còrnies, pell, fums, pulmons, et drogues, sang, malaltia congènita, extremitats en perfectes condicions, peces dentals en perfecte estat, no te'ns oblides. Que la meva mare és a punt de marxar. Ets un exemplar. I em vull acomiadar d'ella. Feia temps que no veia un cop. Marxar. Això diu. Impossible. No ho sé. Marxar. És impossible. Ni terra, ni mar, ni aire. Ja. La puc acompanyar. A mi? A la seva mare. Ah, no, no ho crec. Li agraden els acudits? A mi? A la seva mare? No. Jo els hi sé. Escolta, em sap greu. Anècdotes del món dels pecats? No, no podrà ser. L'Eva va per creuar el carrer. Si s'ho repensa, ja sap el problema. Compte el creuar el... Se sent un clàxon i uns pneumàtics derrapant damunt l'asfalt i el soroll d'una col·lisió múltiple. L'home es posa les mans al cap, fosc. Escena 3, la mateixa nit. A casa la mare. Aquesta espera pacientment amb l'auricular del telèfon a la falda. A casa de l'Eva. L'Eva entra corrents, té un parell de ferides a la cara i a les mans i la seva roba està estripada. Camina amb coixa, s'atura. Mira fixament el telèfon que és a terra. S'hi apropa, el recull, s'asseu a terra i se l'atansa l'orella. He passat tot. Jo també. On eres? Al carrer. No és segur. Necessitava estirar les cames. No hauries de sortir sola. I amb qui vols que surti? Llavors no hauries de sortir. Has escoltat la ràdio? No. No has sentit les notícies? No. No tens una ràdio d'aquestes que es porten a la butxaca? Sí. I no l'has escoltat? Per què? Per saber què ha passat. Què ha passat? Sempre passen coses. Has estat escoltant la ràdio? Sempre coses dolentes. No sempre. No és agradable. A vegades sí, mama. Ja saps? Fa un moment he mirat per la finestra i he vist la llum encara petita, però intensa. I infocusible. De totes les llumetes que omplen el cel, aquesta és única. He d'enviar la senyal lluminosa perquè si no podria perdre's. Mama, és el plasma. És el major Tom. El plasma solar. Qui t'ho ha dit això? Un home. I ell qui sap? Treballa a la tele. Això no vol dir res. El telediari. Ningú sap la veritat, ni tan sols els que treballen a la tele. El telediari. Ma, doncs això! L'Eva s'estira al sofà. Sembla cansada i adolorida. M'esperaràs? Mira, no crec que hi siguis a temps. Només fins demà al matí? Massa bé. Segur que el major Tom està disposat a esperar. No vull que creuis la ciutat. És massa perillós. Si aconseguis un cotxe... Aconseguir un cotxe és fàcil, nena. El carrer n'és ple. Centenars, milers de cotxes abandonats omplen els carrers d'aquesta ciutat. Però tinc un cotxe amb benzina. Benzina? Diuen que encara en queda. I com la pagaràs? Tinc estalvis. Ni parlar-ne. Però haig de creuar la ciutat. Però no pots. No tens cotxe. I encara que el tinguessis, no tindries benzina. I encara que el mercat negre n'hi hagués, no tindries prou diners per pagar-la. A més, no hi ha temps per acomiadar-se. Ens hem d'acomiadar, mare. Mira, si aconsegueixo brillar força aquesta nit, probablement aquesta matinada aterrarà. No pots marxar i ja està. La gent s'acomiada. I ja saps el que significa això, oi, nena? S'abracen i totes aquestes coses. Mira, significa que no queda temps. Diuen que és impossible. Marxar. És impossible. Ni terra, ni mar, ni aire. Però tu dius que te'n vas. Com t'ho penses fer? Com t'ho... collons t'ho penses fer per marxar, mare? Fes una cansada, eh? Acabo de provocar una col·lisió múltiple de conseqüències tràgiques. Ja saps com és això. Hauries de descansar una mica abans d'anar a treballar. El torn de nit és dur. M'he de mantenir desperta per poder pensar. Escolta, de descansar. Penjaràs? No, posaré una mica de música. Penjaràs, mare? Tu em prenyaries com una mona? Sí. Sempre has tingut aquest caràcter? Quin caràcter? Aquest caràcter teu. La mare posa un vinil després al líquid de David Bowie i apropa l'auricular a l'aparell de música. Escolta. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Sing the countdown engines on. 3, 2, checking ignition and make God's love be with you.
fundació per ajudar els negrets de l'Àfrica.
Cal anar-hi. Però no s'ha d'anar-hi. Tu m'ho entens, oi? O sigui, és la jefa, la rata. Estem parlant de la meva carrera, o sigui, ho pilles. La companya de feina agafa l'Eva pel coll de la jaqueta amb agressivitat. No penso passar-me la resta de la meva vida amb un lloc de claus penjant al coll com si fos un puto gos guardià de merda. M'entens? Vull ser algú important, jo. Tenir pasta, i tot això. Vull arribar a dalt de tot. La companya de feina sense deixar-la anar. No endevines? Ah, encarregada? Més amunt! Què fa de planta? Fred, fred! Ah, què fa de departament? Toca el cel! Ostres, no ho agafo. Vull ser metge! Metge? Metge! Però... La companya de feina la deixa anar de sobte en un gest eufòric i l'Eva cau per terra. Però és que metge és una carrera. És que metge és una carrera. Hi ha altres formes, o sigui, altres camins, més directes i menys bruts per arribar. Però, no sé, estàs sota figut, o sigui, per trepitjar-te les il·lusions? Ah, no, no, esclar, ho havia oblidat, t'ho has vingut per explicar-me els teus problemes, oi? Segurament vols que jo t'ajudi a resoldre'ls. I tant, és, i si no, què collons hi pots aquí? Mira, és que he vingut perquè em cobreixis el torn. Era creu a la ciutat per anar a veure la meva mare. Doncs digues que estàs malalta. Saps que això no pot ser? La gent es posa malalta. Jo no. Nosaltres. Nosaltres? Sí, que saps. Sí. Els que no tenim placa. La companya de feina acarona la placa que porta al pit. Te la veig. Què? La placa? Jo aviat no la necessitaré. Ja t'ho he dit. Seré a dalt de tot. 3.000. Què? La placa! 3.000! Ja no em donen d'aquestes. Fa temps que l'han deixat de donar-les. Ara som tots com tu. Sense placa. Uns pringats. Si et poses malalta només una vegada, què et passa, Reina? Et foten al carrer. És que ara no... T'estic dient que et passo la meva placa per 3.000. Que deixaràs de ser una pringada per 3.000. Ho entens? 3.000 per deixar de ser invisible, per ser a les llistes, tenir una assegurança mèdica, una jubilació... I et sembla massa? Saps què penso? Que si ets una brincada, deu ser perquè t'ho van deixar de fer. Segur que ets una persona qualificada i tot per aquesta feina. Vaig a estudiar el carrer. Ets un brincada. Està bé, m'ho pensaré, això. T'ho pensaràs, eh? Sí. Què collons hi fots aquí? No vols els meus calendaris, no vols la meva placa, què collons vols tu? Necessito que facis el meu torn. Aquesta nit, res més, he d'anar a trobar amb la meva mare. La companya de feina s'apropa a la cara de l'Eva. Mira, Danilo, és molt senzill. Jo et soluciono el teu problema i tu em soluciones el meu. Jo et faig el teu torn i tu em fas el meu business. Em compres uns quants calendaris solidaris d'aquests i de pas li soluciones la vida uns quants negrets. Aquests sí que tenen un bon marron. Els teus problemes fan pixar de riure al costat dels negrets de l'Àfrica. Aquests sí que estan fotuts de veritat. Ho vaig a dir, eh? Però, bueno, vaja, la cosa és que els agafa de petits, vale? I els porten a la guerra. I si intenten escapar-se, doncs els hi talla alguna cosa, no sé, un braç, una cama, o la llengua, fins i tot. No, no, la llengua els hi talla els cibatos, ja. No, la llengua els hi talla, per cert, els hi talla d'entrada, quan els trinquen per acompanyar-lo. I així de pas ja no ho veien. Com que no tenen llengua, clar. Què? Que ja et sents una mica millor. Tens sort, tio? Tenim sort de no ser uns negrets, de què? I quan... 50. Una? No, Lucía, apunta, vinga. Ni ressaca, ni efectes secundaris... A curt termini, esclar. Amb els anys probablement ens arribarà el servei de les orelles, però m'agrada que m'importa, no? Que són molts diners. A fora, doncs, pots venir pel doble. No tinc temps. Se'ls fa entrar a les mans, reina! I... jo les he de vendre, o ja saps... La companya de feina comença a col·locar-li tot de bossetes a les butxaques. Busca una reixa. Quina reixa? La companya de feina segueix entaforant bossetes. Qualsevol reixa. Escoles, presons, hospitals... Quan acaba d'entaforar les bosses, li pessiga la galta i li pica l'ullet. Quant portes? L'Eva li mostra els diners que porta. És poc. És tot. La companya de feina li agafa tot. No pensa que és per una mala carta. Eh? La companya de feina empenta l'Eva fora de l'habitació.
Escena 6. La mateixa nit. Una reixa. La nena espera. Arriba l'Iva. On t'havies fotut? Jo? Què portes? Res. Home, apela! Està barballant. Aquí tots venim pel mateix. Vull dir que no venim a buscar conversa, saps? Aquí no fem preguntes ni demanem explicacions, només físics. Tu tens una cosa que jo vull i jo tinc una cosa que tu vols, és molt senzill. No em diguis així, només perquè estic enrere d'una reixa. Tu també estàs enrere d'una reixa. Tot depèn. Tot depèn de com tu miris. A més, jo també puc anar i venir com em doni la gana. Però ets molt jove. Només l'empèn. Jo no crec en aquesta merda. Necessito estar desperta per poder-la deixar. Ah, sí? Podria ser que algun dia descobrís alguna cosa important. Alguna cosa que ningú mai hagi descobert. Estaria bé. Fa temps que no passa res important per aquí. Doncs passarà. Ben aviat. De fet, fa temps que no passa res de res. I ho hauré fet jo. I per què les vols si no les prens? Dins-me. Per què vols els diners? Per fotre el camp. Lluny. Aquí no passa mai res. Però passarà. Aviat, i ho hauràs fet tu. No siguis idiota. No passarà res de res, no sents? Mai passa res, no per nosaltres. Tu ho has dit. Jo ho he dit. Sí, ho acabes de dir. Quan? Ara, fa un moment. No me'n recordo. Ho recordo perfectament. Has dit... Per què no m'ensenyes el que portes i fots al camp? Has dit, podria descobrir una cosa que ningú hagi descobert. Hòstia! Sap quant temps fa que treballo en aquest moment? Això és absurd. 20 anys! Està bé. Vostè l'ha vist com un
Així que no perdis temps pensant que no escoltarà les seves queixes. Només hi soc jo. Així que s'haurà d'entendre'm. Ho sé, és una cosa. Reconeixo que serà negrit el caràcter. Però és que resulta que ja tampoc no tinc ningú a qui queixar-me. Ningú amb qui parlar o amb qui poder pactar un moment de sol. Només màquines, ho entenc? No hi ha ningú. Només jo i les putes màquines. I si un fan quina s'espatlla, doncs tenim una regla de les màquines que tampoc no té cap i recordes d'una altra màquina, ho entenc? No hi ha ningú més. És per donar-se dos, creia. Però hi ha d'haver algú. Sí, tenies. Però és molt amunt. És tan amunt, tan amunt, tan amunt, tan amunt, que ningú no la veig mai. Aleshores, és com si n'hi fos. L'Eva rumia uns segons i finalment treu el mòbil. Em pot dir el número? Vull el telèfon d'informació, d'acord? 902-20-20-22. L'Eva marca el número 1. Sona el telèfon que hi ha damunt del mostrador de la finestreta. Està dispensador a la barra. Sí? Em podria informar de quina hora surt el proper tren? Em sap greu, ara no la puc atendre, tinc una llei de la La dispensadora penja el telèfon i mira l'Eva. Per què no mirem del destí i a veure si m'ho vol a la feina? L'Eva la mira en silenci durant uns segons, aleshores dona la volta al taulell, agafa la dispensadora per la solapa de la jaqueta. Escolta'm bé, rata de clave, perquè només t'ho diré una vegada. Vull un bitllet d'anada per creuar la ciutat. Se me'n fot a quina hora surti el proper tren, ja no m'importa. Només vull aquest bitllet, ho entens? La meva mare és a punt de marxar de viatge i el més probable és que no la torni a veure mai més i així que em vull acompanyar d'ella. Però el problema és que no m'hi veus. I tu, grava-vos. M'estàs fent perdre el poc temps que tinc, així que deixa de posar a prova el meu sistema nerviós i dóna'm el bitllet i la puta mare! L'Eva deixa anar a la dispensadora. Un bitllet? Sí. Destí? Sisplau. Creuar la ciutat. Anar i tornar? Només anar. 3,50. Mentre l'Eva compta unes monedes, se sent el soroll d'un tren que arrenca i s'allunya. La dispensadora se'l queda mirant. L'Eva també. Em sap greu. I ara s'ho trec. L'ha perdut. Em sap greu. A quina hora surt? Qui? El proper tren. Ah, no. No n'hi ha més. Era molt dit. Es va fot de mi. Em sap greu, la veritat. Vull dir que ho sé. No s'ha portat massa bé a mi. M'ha violentat i he intentat agredir-me físicament. Però jo no sóc una persona rancuniosa. Així que m'ha de treure quan li dic que em sap greu. Per què no t'ho contessi? L'Eva va per dir alguna cosa. Llavors la llum comença a fer pampalluques. Se sent un so elèctric seguit d'un tro fosc. Escena 8. Uns minuts més tard. Al carrer. Plou. Tot és a les fosques. L'Eva, sota la pluja, parla pel mòbil. Escolti. Escolti, em pot enviar un taxi? Escolti. Merda. S'apropa un jove. Porta un paraigua força gran. S'atura al costat de l'Eva i la cobreix amb la paraigua. Gràcies. Problemes. S'ha mort. Em sap greu. L'Eva li mostra el mòbil. Ofegat. Et puc ajudar? Necessito un taxi. És perillós. Correré el risc. Jo no ho faria. Ets jove, aparentment sana. Un exemple no dic, sí. Em deixaries fer una trucada? De tota manera no servirà de res. Per què? No hi ha taxis. Fent ni busos, ni trens, ni tramvies. Com ho sap? De vegada. La ciutat sencera és a les fosques, és un caos. Per la tempesta? Per el Guinness. Com? El Guinness, el Rècords, ja saps. El llibre dels Rècords? Sí. No ho entenc. A les 10 en punt, tothom havia de posar les rentadores a sentir fum. Es calculava que 200.000 rentadores a sentir
però s'ha vist desbordat. Diuen que poden restar 6 milions. Però per què? Propaganda. Propaganda. Eleccions. Era el tret de sortida de la campanya electoral. Una proposta del govern municipal. Fem net. O alguna cosa així. És política. Totalment idiota. No mires el teu? No. Bé, sí. Només el canal 2. El canal 2 és un canal amb proves. Ah, sí? Encara no ha començat l'emissió. I dius que és a tota la ciutat? On vols anar? A l'altra banda. De tota manera no podràs arribar. Tens cotxe? Ara, escolta. Jo també hi vaig. A on? Està sola. Ah, no? Però res de cotxes. Res de cotxes? Aquí de dies l'emissió. Tu creus? Podria semblar que vols anar a algun lloc. És exactament el que vull. El jove li tapa la boca suaument. Xxxt. L'Eva aparta la mà. Però què fas? Veus aquella llum? Sí. És el Blas. Qui? Oh, el meu germà. Qui? Arriba des d'una altra galàxia per endur-se la seva mare. La meva. Restes. I humanets verds, t'estic parlant d'humans, com tu i com jo, aquí, al nostre planeta. Vida al nostre planeta. No em faci riure. L'Atlàntida, Shambhala, Calapa, Kunlun, Shangri-La, ens esperen. Shangri-La, el plasma o el més com t'impressa. Una societat tecnològica i espiritualment avançada. Una civilització superior social i tecnològicament. Un lloc on es conserven intactes els grans tresors de la humanitat. Aquells que s'han perdut a causa de la violència i de la intolerància. Portem anys llegint els senyals del cel. I avui per fi ha arribat una gran acció col·lectiva. No tots ho aconseguirem, però les nostres morts no hauran estat en va. El nostre sacrifici haurà servit perquè molts d'altres sí que ho aconsegueixen. Serà com un nou naixement. Un naixement col·lectiu. Hi ha un silenci breu durant el qual tots dos miren cap al cel. Estaria bé. Molt bé. Però crec que la meva mare fa un altre lloc. I tu? Jo? Demà la nit treballo. No crec que pugui venir. Estic parlant d'un nou món. D'una societat justa, sense violència. On l'espiritualitat predomini per damunt de totes les coses. On la humanitat convisqui en la natura. I quina probabilitat hi ha? Probabilitat? Sí, ja saps. Shangri-La i tota la pesca. Necessito el 100%. Ah. Vull dir que imagina't que decideixo que sí, que ja n'hi ha prou. I em llaço contra la reixa i esquivo les bales i sóc una de les poques supervivents que aconsegueix creuar a l'altra banda. Sí. Com puc estar-me segura que Shangri-La existeix? No ho entens. A més, hauria de poder demanar la meva mare. Nosaltres som Shangri-La. Ja. Què? Escolta, deixa'm córrer. Vull dir que gràcies per l'oferiment, però no ho veig clar. Ho he vist. Què? Els teus ulls, Shangri-La. Mira, és que no ho sé. Hi ha diverses teories, saps? Extraterrestres diuen uns, tempestes solars dels altres... És possible que demà tot s'hagi acabat. Hi ha qui creu que només ens queda seure i fumar. I tu, què creus? L'Eva se'l mira. Torna a mirar el cel. Què faries si aquest fos l'últim dia de la teva vida? Què faries tu? L'Eva besa el jove. És un petó sobtat i apassionat. De sobte, una ventada els tomba per aigua. L'Eva mira el cel, alertada. Me n'haig d'anar. Aquesta ciutat és un gran cementiri. L'Eva va per baixar. El jove li ofereix el seu paraigua. Pren-ho. No. Ja me'l tornaràs. Un altre. Seré aquí una estona encara, que se'l decideixes. L'Eva se'l mira encara un instant. Va per dir alguna cosa, però finalment surt. El jove es queda pal plantat, sota la pluja, veient-la marxar. Fosca. Escena 9, la mateixa nit. Ha passat una hora. A casa de la mare, aquesta, fa senyals lluminosos amb una llanterna a través de la finestra. Una mena de coreografia que va repassant. A casa de l'Eva, l'Eva i els torrents, va completament xopa i bruta i amb la roba estipada. L'Eva llença la bossa i desacaba per terra. No ha estat gens bé, filla! Necessitaves
Què és aquest? Els diners? De què parles? Què vols dir? I tu? Ho has començat. Ja no me'n recordo. Has dit que no ha estat gens bé. Marxar d'aquell, sense dir res. No ha estat gens bé. D'això parlo. Em sap greu. Quins diners? Res. Quins diners? Res! I has plegat? He sortit abans. Ha passat alguna cosa? No. T'han fet fora? Esclar que no. Aleshores? Els he dit que no em trobava bé. Què dius? No és veritat. Els has dit una mentida? No, de fet, no em trobo massa bé. Però has dit que era mentida? Necessitava caminar una mica. Ai, et fotran al carrer, nena. Em cobreixen. I ja saps com està això de buscar feina? Et dic que em cobreixen. Qui? La companya. És una bona companya, doncs. Li he fet un favor. Te'n pots sortir, eh? Sí, crec. Creus? Què creus? Creus que sí o creus que no? I si t'han enganyat? Com saps que és una traïdora? Ja saps que la gent mata per una feina i potser ella es vol quedar amb la teva. No necessita. Té una placa. I aviat serà dalt de tot. Una placa? En sèrio? Escolta, saps quants anys fa que van donar l'última? Me la ven. I ella? Aviat serà dalt de tot, no la necessita. Quan? 3.000. Compro-la. No els tinc. Els tindràs? No, mai. Que et dic que sí. Impossible. Escolta'm bé, nena. Vull que tornis a la feina i li diguis a la teva companya que vols la seva placa. Però no tinc els diners. Jo els tinc. Tu? Demà te'ls faré arribar. Què? Algú te'ls farà arribar. Com els has aconseguit, no? No, això és el de menys. El que comptes que tindràs la teva placa. Seràs algú? Tindràs una assegurança mèdica. No m'has tret. Seràs a totes les llistes i... I sap, potser fins i tot et donaran permís per tenir un fill. Mama, d'on collons l'has estret? Els he demanat. A qui? Al banc. Què? Al banc, nena, els he demanat al banc. Déu meu. Sí? Què has fet? I no els han donat? Què collons has fet? Escolta, nena, no has de patir per res. Hòstia. Nena. Hòstia, mare. No, tot està bé. Saps què et farà? Tindràs la teva placa. Et xuclen la sang, mama. Et xuclen la sang de viu en viu fins que ja no els n'hi pots donar més. Llavors t'esquarteren i et cuiden per dins com si fossis una truja. Et treuen els cabells, els ulls, les dents i les ungles. T'arrenquen de viu en viu tots i cadascun dels teus òrgans vitals i els venen les de dalt a canvi d'un grapat de diners. Després et llancen els gossos perquè acabin la feina. Que has sortit sense paraigua. Me l'han robat. La gent és dolenta. No sempre. Ha robat el paraigua. Aquell paraigua no era meu. Algú me l'havia deixat. Això és una cosa bona, oi? I què volia? No volia res. Només m'ha deixat el seu paraigua. I després te l'han robat? Sí. I què li diràs? No crec que el torni a veure mai més. Un desconegut. Passen coses bones, mama. Era guapo? No sé. No t'hi has fixat? No. Pensa-hi. No sé. Un desconegut et regala el seu paraigua i no saps si era guapo. Res pot ser més important que un home desconegut et regala el seu paraigua. No era un home. Un nen? Un jove. Quina edat? No sé. Era un jove molt millor que un vidal a sopar. No. És jove, és guapo i t'ha deixat el seu paraigua. De tota manera marxa avui. Marxa? Shangri-La. Ningú no pot marxar. I tu? Té raó. Tu sí que pots marxar. T'ha dit un cop de sort, no et sembla? Un cop de sort. I el major, el major top, precisament avui. Els de la vall vindran per la recollida, però jo ja seré molt lluny. Per què ho has fet? Tindràs la teva placa. Però no la necessito. Tothom la necessita. Podria ser que jo també hagués decidit marxar. Marxar? A on? Creuar la reixa, mama. Però és impossible. Creuar la reixa és impossible. És massa alta. I després hi ha els homes armats. L'has vist mai? El què? La reixa? No. Potser no és tan alta. Diuen que ningú no ho ha aconseguit mai. Aquesta ciutat és un cementiri. Era guapo, eh? El jove era guapo? Podries venir amb vosaltres. Amb vosaltres? Jo... Ai, no et pots quedar. Els del banc vindran a buscar-me. I el major Tom, eh? Que ha vingut expressament a buscar-me des de tan lluny. Escolta, mare, sí. No et moguis d'aquí, no obris a ningú i no pengis el telèfon. És que ens queda molt poquet, nena. Vindré a buscar-te. No hi ha temps. N'hi ha d'haver. I què passa amb Shangri-La? I amb el jove del paraigua? Primer vindré a buscar-te. L'Eva, deixa el binocular a terra, agafa una llanterna, obre la porta del carrer
i sort. Escena 10. Al carrer. L'Eva busca al seu voltant. Veu alguna cosa que es belluga a la foscor. Busca amb la llanterna. Apareix l'home i se li planta al davant. Un cigarret. Tinc pressa. Ens hem quedat a les fosques. Completament a les fosques. On et penses que vas? Tens cotxe? La ciutat sencera, el país, el continent és a les fosques. Moto. Ah, els transports no funcionen. Una bici. És la fi. O al principi. L'Eva vol passar, però l'home li barra el pas. Podríem abraçar-nos. Home, ara no em va bé. Però jo necessito una abraçada. Ja li he dit que tinc una mica de pressa. La gent s'abraça quan arriba la fi. És que no m'ha sentit. Tinc una moto. Què? Una motocicleta. Amb benzina? És aquell d'allà. Com puc saber que dius la veritat? No pots. L'home allarga el braç i li mostra una clau penjant d'un dit. L'Eva dubta i finalment s'hi acosta. L'home l'agafa pel braç. El món tal com el coneixem fins ara s'ha acabat! L'Eva prova de deixar-se anar, però l'home l'agafa amb força i s'estreny contra ella. Gràcia! La clau! L'home segueix estrenyent-la amb força. Els seus efectes seran 10 vegades pitjors que els de l'huracà que triga. Dona'm la clau! L'home l'abraça amb força. Les societats occidentals han sembrat sense voler la llavor de la seva pròpia destrucció. La clau, collons! De sobte, se sent un so sec i contundent. El so d'un tret. Tots dos cauen a terra desplomats. Després d'uns segons, l'Eva comença a incorporar-se lentament. L'home segueix immòbil, a terra. Apareix la nena. Vull dir, Flas, no ho aconseguiràs. Tens falta, no l'agafes. Tens una pistola. Jo? Però és mort, oi? L'ha parlat tot sobre. I tu? Passava per aquí. Vols dir que ha estat una casualitat? Segurament. I la sang? Sap greu. No, home, no és això. Era dolent i eres mort. Alerta. No era dolent. Com ho saps? No pots refiar del que passa. M'anava a deixar la seva moto. Doncs ara te l'ha regalat. Hòstia. Agafa la clau i fot el camp. No penso fer-ho. I tant. És mort, hòstia. Agafa-la. La nena li tira la clau. L'Eva dubta i finalment l'agafa. La nena agafa l'home pels braços i se l'emporta arrossegant. Te l'emportes? Ara és meu. I què penses fer? Del porc? S'aprofita tot. La nena desapareix en la foscor, arrossegant el cos de l'home. L'Eva es queda sola, mirant al seu voltant. Dubta. Apaga la seva llanterna i desapareix en la foscor. Escena 11. Han passat uns minuts. Al carrer, l'Eva prova d'obrir el pany d'una motocicleta. De sobte, un focus potent l'il·lumina. Mata, mata! Què vol dir? Vull dir que aixequi les mans! L'Eva aixeca les mans. S'apropa la policia amb una pistola a la mà i apunta l'Eva. Intentava fer el pany? No, només intentava obrir. I per què no l'obre? Segurament que confós de clau. Segurament? No és meva. La clau? La moto. L'ha robat? L'ha deixat. Qui li ha deixat? Una nit. I com es diu? Eva. Mentrestant, a casa de la mare, aquesta, amb l'auricular del telèfon a la falda, espera pacientment. Al mateix temps, a casa de l'Eva entra el jove. Al tancar la porta, alerta la mare. Nena? Nena? Hola. Eva? No. Qui ets? Un amic. Quin amic? No em coneix. Com es diu? De fet, ens hem conegut fa una estona. La seva filla és jove. Ets el jove del braig, no? Bé, sí. I què hi fas? La porta era oberta. Has vingut per la meva filla? Sí. L'has raptat? Violat? No. Assassinat? Aquest no volia convèncer. Shangri-La. Exactament. Mentrestant, al carrer, l'Eva i la policia. I el seu amic, com es diu? No ho recordo. Se n'ha oblidat? Sí que no ho sé. Em prenc el pèl. Li ha deixat la seva boca i no sap com es diu? És que no l'he preguntat. Llavors potser no és el seu amic. No exactament, però en certa manera sí. M'haurà d'acompanyar. A on? Està detinguda. Ui, però és que ara no fa bé. No és opcional. He quedat amb algú. Les mans a l'esquena. Em podria deixar la pistola? No m'obligui a utilitzar la força bruta. Sap com és possible? Prendre drogues? Una societat més justa. El cop? Esclar que no. Llavors per què no? Els del banc s'han donat la meva mare. Aquesta mateixa nit. Potser encara és que tens. La teva mare està fotuda. Ja ho sé. I tu també ho estàs. Jo? Mata, mare! De sobte,
la llum blanca que prové del cel comença a créixer en intensitat i bufa un vent intens. Merda. Sembla que canviarà el temps. El temps s'ha acabat. L'Eva clava una puntada de peu a la policia i li pren la pistola, la punta. Em sap greu. M'ha fet mal. No sóc una persona violenta, però tinc una mica de pressa. Espero no causar-li cap problema a la feina. Ho dic per la... Ho diu per la pistola. L'Eva mira uns segons a la policia, dubta, però finalment surt corrents. A casa de la mare, la llum que prové de l'exterior augmenta progressivament d'intensitat. Algú truca a la porta de la mare. És el senyal. És el major Tom. Ha arribat l'hora. Busca la meva filla. D'acord. On vas? A buscar la seva filla. Saps on ets? No. No pot ser gaire lluny. D'acord. Apanya't. Els joves surt corrents. A casa de la mare. La mare s'enfila a l'ampit de la finestra i mira el buit. Porta l'auricular del telèfon damunt de l'orella. A casa de la filla. S'obre la porta del carrer i entra l'Eva corrents. Agafa l'auricular del telèfon d'una revolada. Mama! Ja és l'hora, nena. La ciutat és un caos, però si esperes una mica més... No, el major Tom és aquí. Vols dir aquí? Aquí? Vull dir aquí? Aquí. I com és? Mira, la llum és molt intensa, nena, i no el puc veure bé, però m'ofereix la seva mà, l'he d'agafar abans que no es tanquin les comportes. Clar. Sí. I ho tens tot? Tot. Estàs segura? Ha arribat el moment, nena. Mama. Què, nena? Podries esperar-me una mica més? Que el temps s'ha acabat. Només per una estona. Està sortint el sol i havia de passar el primer tren del matí. Són a punt d'arribar. No us obris la porta. Tampoc no et deixarien entrar. Tu ets la meva mare. Pertanyo al banc, ara. Tinc la pistola. Nena. Sí. Estàs fent ganyotes? No. No facis ganyotes. No. Sempre segur que et passava alguna cosa perquè no podies evitar aquestes ganyotes. Quines ganyotes? Que hauries de veure. Senyora! Són aquí, nena. He de marxar abans que entri. Mama! Nena! Te'n recordes, mama? Sí, esclar. Quantes vegades la vam veure? Moltes, moltes, moltes vegades. I ara? Sí. Era la teva pel·li preferida. Tu me la feies veure cada diumenge. No! Mai no m'han agradat els diumenges. Els diumenges no són dies ni són res. I eres tu que me la feies veure cada diumenge. Senyora, és l'hora de la recollida. Mama, era la nostra pel·li preferida. I ara tu i jo... Sí. Mama. Què, nena? Segur que ha arribat el Major Tom. Ah, segur? El Major Tom és aquí. És guapo. I terrible, mira, mama. Mama. Senyora! Mama, te'n recordes? Telèfono. Mica. Senyora, som els del banc. Venim a buscar-la. Fosc a casa de la mare. A casa de l'Eva. Aquesta es queda uns segons en silenci mirant el telèfon. Llavors s'obre la porta del carrer de sobte i entra el jove. L'Eva la porta una pistola. Tu què fots aquí? Venia a buscar el teu paraigua. No prens el pèl. Venia a buscar-te tu. M'has seguit? Quan has marxat t'ha caigut la cartera. T'ha robat? He sortit corrents de l'hora teu, però ja m'hi digues. No t'acostis. He estat pensant. En què? Que si avui fos l'últim dia de la meva vida. Què? El jove s'apropa a l'Eva, que encara l'apunta amb la pistola, s'atura molt a prop d'ella i li fa...